Bé, benvinguts als briefings de la PCR. En aquests vídeos anirem fent una explicació de cada etapa, del que és el recorregut, dels tipus de terrenys que us trobareu, dels trams que hi ha entre avituallaments i bé, d'aquestes cosetes perquè abans d'anar a dormir o quan vosaltres vulgueu pugueu veure el briefing tranquil·lament del que és el recorregut de l'etapa. Fixeu-vos que en els perfils hi ha uns colors que van del verd al negre, com les pistes d'esquí, i això també ja us dona una idea de la dificultat tècnica d'aquell tram. El verd és pista o asfalt, el blau és un camí facilet, el vermell ja és un corriol que pot ser una mica més lent d'avançar, i el negre són trams que considerem tècnics, que s'ha d'anar en compte i que o bé hi ha rocs molt grans o bé és una tartera de baixada que són lents de fer. Bé, doncs ara sí, comencem amb el briefing d'aquesta primera etapa, una etapa de 27 quilòmetres i 2.400 metres de desnivell positiu entre Ribes de Freser i el Santuari de Núria. És una etapa que transcorre pel Parc Natural de les Capçaleres del Ter Freser i bé, doncs comença amb 6 quilòmetres per uns camins i pistes que també passen per algunes cases fins a arribar al poble de Pardines. De fet, no arribem ben bé a Pardines, arribarem a la carretera, que la seguirem durant uns metres, i trencarem per un carrer a l'esquerra que puja molt dret cap amunt, fins a enganxar de nou un camí que cada vegada s'anirà fent més estret i també puja directe muntanya amunt, fins a arribar al quilòmetre 9,2, el primer avituallament, que està en un punt on creuem una pista. I aquí ja hem fet 900 metres de desnivell positiu, trobarem aquest primer avituallament complet i seguirem per un corriol força tancat a mig de bosc que a mesura que anem guanyant alçada es anirà obrint fins que veurem el pic del Balandrau, que és el nostre objectiu ara mateix, 2.585 metres, el veureu a davant durant molta estona, que és simplement tirar cap amunt sense cap complicació, si hi ha bona visibilitat. I un cop a dalt, doncs res, unes vistes espectaculars, i des del cim baixem una mica, un quilòmetre aproximadament, fins al Coll de Tres Pics, que allà és on trobarem aquest segon avituallament, en el Coll de Tres Pics. Aquest tram són 7 quilòmetres, una mica menys que l'anterior, però el mateix desnivell, 900 metres de desnivell positiu. Estem al quilòmetre 16, des d'aquest segon avituallament sortim per un camí molt ben marcat, però al cap de 300-400 metres trencarem a l'esquerra per baixar directes enmig dels prats de gespa. És un tram que no hi ha un camí molt clar i així ens anem directes cap al refugi de Coma de Vaca, que és el següent objectiu, podríem dir. Estigueu atents al track en aquesta zona, primer per fer el trencant, després per seguir el camí cap a Coma de Vaca i també les banderoles que hauran posat els marcadors. I quan estigueu a punt d'arribar al refugi, que el anireu veient tota l'estona, no podeu accedir-hi directe, hi ha un riu i tot i que sembla que puguis passar, has d'anar a l'esquerra, quan estàs a punt d'arribar has d'anar a l'esquerra, creuar un pont metàl·lic i després ja arribes al refugi de Coma de Vaca. A partir d'aquí, doncs, pujarem per una vall, per la vall de Coma de Vaca, precisament a darrere del refugi, i aquesta vall ens portarà fins al Coll de Torreneules. És un camí pedregós, guanyarem força alçada, ens tornarem a situar gairebé als 2.500 metres que hem estat en el Balandrau per fer el Coll de Torreneules, i a partir d'aquí, doncs res, una baixada també per camins d'alta muntanya molt oberts, amb molt bones vistes, fins a Núria, que serà el final d'aquesta primera etapa, després de 27 quilòmetres i 2.400 metres de desnivell positiu. Res, molta sort per aquesta primera etapa.